Des del Raval Cultural han convocat un concurs d'Instagram entre els seus seguidors per saber quin és l'equipament preferit del barri. Els interessats poden participar fins al 8 d'octubre penjant una fotografia de l'equipament i etiquetar-la amb l'etiqueta de Raval Cultural. Entre totes les fotografies rebudes sortejaran una entrada doble per a un dels tres espectacles de l'Almacén.